Hola, Antonieta. Hola, Eureka. Veig que estàs amb les verdures avui. Es fa goig, Sí, i escolta, què són les verdures? Home, és un altre d'aliment que no té gaire bona fama entre els petits, però que també és molt important menjar-ne. I us explico per què. Espera, que deixo i t'ho explico. Perquè també és una font de fibra, que és algo que ens ajuda a anar al lavabo i a vegades m'interessa. I les verdures, us vaig explicar quines són, perquè hi ha gent que les verdures se pensa que només és la patata, que només li agrada la patata quan fem verdures o mongetes o col, que tot això de qui ho serien. Normalment diem verdura amb aquestes a les que hem de coure, perquè si no crues no són bones, i diríem hortalisses a les que podem menjar crues i que podem fer una amanida. I també fruita fresca, com li agrada a tothom. Plusi, sempre vas amb les pilles. Hi hauria d'haver alguna ració o una quantitat petita al plat de verdures cuites i una altra de verdures crues. I si no m'agraden gaire les verdures, com les podem menjar per a que ens agradin una mica més? Doncs mira, les podem una mica disfressar. Podríem fer un puré, podríem fer les croquetes, les podem ficar en petita quantitat només de guarnició i anar-les provant, i que d'alguna manera les has de col·locar perquè s'han de menjar. De fet, si dines a l'escola, els menús escolars sempre en fiquen, i si dines a casa a vegades la mare fa una miqueteta més o el pare et fa una miqueteta més de cas i no te les fiquen, però tu les has de demanar alguna. Ja sé que totes pot ser que no t'agradin, però les que més t'agraden les hem de ficar. Ah, que bé, doncs menjarem més verdures i més hortalisses.